Hola, tu ets Maria Carol. Quin any vas néixer? Vaig néixer el 22 de gener de l'any 22. De l'any 22. I és del 97 anys. 97 anys. Vol dir que tu, la guerra del 22 al 36, ja tenies 14 anys. Vol dir que la vas viure, diguem, en plens coneixements. Com vas tratar les repúbliques? Tenia 9 anys. Això mateix. I com vas tratar la guerra? Tenia 14. Exacte. Sí. I tu, ja no parlem de la guerra, perquè això és una cosa que, malgrat tot, doncs, millor oblidar-nos-en. Després de la guerra, quin ambient es respirava a la pobla? Hi havia gana? Hi havia... No gana, no. Fam. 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 I van dir, ui, quan entraran els nacionals, porten els camions plens de menjar. Tot perquè... arreglat. Sí, aquí no hi havia menjar. Però a la província no hi havia roba. Ja. I clar, no hi ha cosa. Perquè de mica en mica es va anar acabant tot. I llavors van sortir una colla de celebrats que hi havia els colors un petit de l'opall. Sí. Bueno, però aquests ja no hi eren llavors. Vull dir, això ja estem parlant de l'any 39. Sí. I aquests els van retirar, sí. O bé, alguns d'ells van anar per a... Aquests que van tenir la gent, van deixar que... El barco, el cabre del barco, no va tenir tot el res, perquè ella el senyor Vistó li deia que no li tenia res. Yeah. El senyor Vistó d'aquí, no tenia cama. Jo no hi havia de mai, però anava a coix, anava a mi de sol, anava a coix, i veia't. I una cosa... I ells es van escapar, tots els catalans es van escapar. Ja. Però ell no va fer. No va fer. I es va sentir això, sentir el fons de la seva banda. I el va fer, anava a fer el banda. Ja. Tu vas conèixer les cartilles de racionament? No, no, jo i clar que les vaig conèixer. Les meves cartilles ens en van prendre d'una manera, perquè quan anava a comprar una cosa, era com un segell. Un segell, sí. I tenien d'anar posant segell. No, quan anaves a comprar, anaves a... perquè hi havia una miqueta de racionament, anaves a comprar el que fos, et pagaven un segell d'aquell, en forma, ja s'havien entregat. Ja. I després de la guerra hem llegit que aquí hi va haver una guarnició militar durant bastant de temps. Que es parla de 3 o 4.000 homes. I allà va sortir un home. Ah, sí? Ah, sí? Que era un militar. Bueno, era un, diguem, era, que va lluitar. Era un soldat. No era la guerra ni la guerra no. Ah, no. Si haguessin llegat un altre tip, sí que hi haguessin llegat. Ja. Però llavors ja la guerra ja va anar punxant, ja va anar punxant. Ja. I llavors vas conèixer aquí la pobla? Durant aquest temps que hi va haver la guarnició. Estava situat, van situar aquí, o van situar de molts peixos. Sí. Perquè, a la costa, perquè llavors hi havia la guerra dels alemanys. Sí, ah sí, la Segona Guerra Mundial, sí. La Segona Guerra Mundial, no sé, perquè a la costa hi van posar ràdio, també. Ja. Perquè en tant que es presentava els nevats preferits. Sí, els van destinar a llocs a la costa. No, que s'escapaven de la guerra. Ah, s'escapaven. S'escapaven de la guerra. Ja. Perquè els barallaven i el que sé, perquè els van aturar de mort i de país. I això també. Però al final van venir a saber fer la poca. Ja. Allà van dir la poca, van formar els maquis. Ah, bueno, sí. Que va durar bastants anys, també. Ah. Sí. I llavors també, per aturar els maquis, també van posar soldats aquí, soldats de Castellà. Esclar. I soldats de molts peixos, per veure si hi podien llançar els maquis. Clar, perquè això era un lloc fronterer, clar.
sí. Encara recordo que hi va haver un de molt famós, que era el Cara Cremada, que era un que havia treballat a Cal Pujol de jove i després es va fer maqui. I aquest el van matar cap allà baix a Porreig o alguna cosa així. Allà, a Sallent. I el Massana. A Sallent el van matar. O a Sallent, exactament. A Sallent. Sí, sí. Hi havia allà un cap de tira, un pes de foc, i a baix, a la carretera, i allà va dir així. Vale, vale. Sí, sí, és veritat, eh? A Sallent, sí senyora, tens raó. A més, em sembla que està el cementiri enterrat de Sallent. És veritat. Sí, sí, sí. I a més, ens aixecaven totes les cases, com a gat, que són de sempre. Sí. I si segons jo tinc entès, sempre hi ha de veure un lloc amb aquestes que estudiem, els picadors. Sí, sí. Va a comprar i va acabar d'estudiar un bitllet. Ara, parlant dels bitllets, jo he vist que durant la guerra es van emetre bitllets que posava la Pobla. Llavors, el diner dels rojos, que diuen, no va valguer. La gent llavors no devia tenir diners acabada la guerra, no? I com us ho veu fer? Ai, això és un mal. A Pobla de fer? Això és un mal. Ja. Jo no estava. Seria balassa. I treballaven també de castellà. Ah, sí, que van fer la carretera aquella de... aquesta que va entre la Collada Toses i tot això. Ah, hi va treballar també aquí? El teu pare? El meu pare criava l'altre. Ah, l'altre. Allà hi havia homes que treballaven de castellà. No, no ho va ensenyar, perquè em van dir perquè treballava l'altre i necessitaven els altres de cinc per ser conceres. Ja. I allò. I quan es va haver de parlar a casa meva, perquè si jo vinc a la casa meva, jo em vinc a la casa meva. Esperem un moment que passin aquests que foten un soroll que és maco. I una cosa, totes les fàbriques les van cremar totes. Sí. I van trigar molt de temps en tornar a rotllar? No. Van tornar temps a rotllar perquè volien aprofitar les xicades que havia parat de la cremada. Ah, ja. Hi havia un noi que ja era un terapeuta que com que aquí no vaig tenir un tant de fàbriques del teixit. Sí, sí. Però llavors va tornar a pujar aquella cosa. I va dir que vengui a venir a casa meva perquè vam ser veïns. I va dir que serà molt de tornar a llegar aquestes fàbriques. I perquè el volia més que compressin les peces noves, les peces noves. I perquè ja el presentava un toler, em passo i jo anava buscant un cargol. Ja. Clar, no hi havia peces. No hi havia peces. Però es va tornar. Jo ho vaig sentir de molt. Però el govern va deixar sèntic el senyor Pujol, i nosaltres que havíem tornat a la casa. Però a mi dos van dir tants, i no van dir tants, i no es va tornar mai ni sortir. Ja, clar. I llavors el govern, que va dir que va quedar. I el senyor Pujol ja va quedar amb mi. I tu vas conèixer mossèn Carles, no? Mare de Déu! La seva mare era el poble de la meva mare de Vall Cerca. I quin record tens de mossèn Carles? Un bon home, eh? Un bon home, ell seria en els escapar al piano, i un bon que utilitzava festes amb els canalles, i el bon de la seva mare. Allò, el poble de tant, el tant de fill. Vale, bueno, doncs... Ja el tindrem. Ja el tindrem. Aquí, perquè hi ha altres que s'hi ha de fer.
Todos vostès replegaven tot. Estudiaven cap a quins carrilets dels tècnics, dels carrilets catalans. Va ser un tècnic i va ser un tècnic, eh? I vam fer això. Ah, també això. Carai. I els alumnes del tècnic. Sí, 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 sí. I això també. I vam fer una cosa. I el relax un dia i a dos dies, eh? Jo, en aquell interior que va portar el meu pare, que era el meu metge, era d'un pa, tenia bé, eh? Me vaig dormir en aquell oli. Déu-n'hi-do. I ella va dir, el meu cos es va començar a desfriar una mica. Però aquest oli de on venia? De França. I qui el va anar a buscar, aquest oli? El meu pare, aquell home. Ah, ara. Aquell home que va haver de castigar. Sí. I així tots els tupans. Vale. I aquest oli què era? Oli de què? De fer fred. Ah, que cau, eh? És a dir... De qualitat sense... La seva de la guerra, la comunitat sempre està molt bé. Ja. Què? Exactament. O la mare era seva. I, esclar, com que no hi hagués per menjar, jo principalment, sempre d'allà, que m'hi fessin. Ja. Per tant, si no és que pare. I què dius? Que hi va haver gent que es va morir d'aquest oli? No. Ah, no. Ah, vale, vale, vale. El que hi ha algunes noies que ja es van venir de canya. Ja. Però jo, que ja hi ha una cosa de cap allà, no hi ha de més. I ho saben. Sí, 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 sí. I no hi vaig mai com a fer, perquè jo sempre estic dient que hi ha una cosa de més. Però hi ha de més, no hi ha de més. Ja, ja, ja. Bueno, i que... I era de molta gana en un moment que no hi havia res. Les juntes de mentir i passes per tot el mes. Ja, ja. Vale, ara sí.